Aquí Cambrils, de fet, van començar abans del referèndum de l'1 d'octubre amb una encartellada popular i massiva, que va ser una mica com el tret d'inici, no? I amb la intenció de recuperar tot allò, el que volem fer és sortir al carrer, que es mostri que a Cambrils hi ha gent que encara creiem en el mandat de l'1 d'octubre i que el reivindiquem com a única sortida també davant de l'autonomisme que estan aplicant Esquerra Republicana i Convergència al Parlament de Catalunya. I bé, doncs això, tornar una miqueta a recuperar la mobilització que vam començar la tardor del 2017.